Què tal? Salut i benvinguts una setmana més a La Tramoia, l'espai de cultura i espectacles del Nou TV. Avui parlarem de l'òpera Ferides. Per què? Doncs perquè torna. Torna concretament aquest cap de setmana, diumenge, a les 7 del vespre, a l'Atlàntida de Vic, en una versió semi-escenificada. Què vol dir això? Doncs ho descobrirem de seguida, perquè qui ens acompanya a La Tramoia d'avui és en Jofre Verdolet, músic i compositor, precisament, de l'òpera. I també tindrem en Joan Mas, un dels solistes, concretament encarna el paper d'en Pere. Amb ells parlarem de l'òpera i de moltes coses més durant una tramoia que arrenca ara mateix. Som-hi! Jofre, Joan, salut i benvinguts a La Tramoia. Gràcies. Ben tornats a La Tramoia, perquè heu passat alguna altra vegada. I avui ho feu amb l'excusa del retorn de Ferides a dalt dels escenaris, després d'un parell d'anys. I això sí, és un retorn amb una versió que bategeu com a semi-escenificada. Jofre, què vol dir semi-escenificada? Què ens hem d'imaginar? Bàsicament el que vol dir és que des de la nit que vam estrenar Ferides fa 2 anys, la il·lusió i les ganes de tornar-ho a fer eren molt grans, no? Però eren tan grans com la producció aquella, que era una producció enorme, no? Que es va fer a la sala gran de l'Atlàntida, de seguida en veurem algunes imatges per recordar-ho, però clar, allò era molt ambiciós. Clar, era una producció doncs, de moltíssima gent implicada, molt cor, l'orquestra era enorme, tot plegat, era una òpera de teatre, no? Per dir-ho així. Bueno, una òpera convencional, exactament. Amb escenari, amb un atrezzo també espectacular. Exactament. I llavors, doncs, bàsicament, la manera de que la cosa tornés a ser possible era passava, diguem-ne, per una reducció de l'obra, que és en el que jo he estat treballant aquests darrers 2 anys, i que podrem doncs, veure com va, com funciona aquest diumenge. Bé, ara veiem imatges de l'òpera a l'engròs, aquí veiem una plaça major perquè s'ambientava una mica bé a l'època de la Guerra Civil, però amb una plaça, clar, és que això era una òpera pràcticament de la gent emmascarada, per cert, també sí, el cor, eh? Clar, el és que era una època sí. que era això ara... Era el juliol del 2021 i encara anàvem sí. així mig emmascarats, sí. Afortunadament ara no hi haurà ningú emmascarat, això és evident, però, per exemple, aquesta plaça que vèiem no hi serà. Hi haurà algun element de la plaça, tindrem la font, que és un element molt important a Ferides, que ens marca el centre de la plaça del poble, tindrem el balcó que estava situat a la dreta de l'escenari, on passen diverses coses, moments... argumentalment molt importants, però sí que aquestes voltes de la plaça darrere desapareixen. I, per exemple, l'orquestra estava al fossat, per tant, era complicat de veure. En canvi, ara, com que la recupereu a la sala 2 de l'Atlàntida, intueixo que els músics potser es veuran. Correcte. Hem passat d'una orquestra clàssica, diguem-ne, amb uns 35 músics que són els que van estrenar-la fa 2 anys, a un ensemble, en diem, una formació de 11 músics, que sí, que seran visibles. I això és molt crec que interessant per veure, perquè no és el més habitual doncs, gaudir d'una òpera veient els músics en directe, no? I estarem situats just a darrere tot de l'escenari, deixant, doncs, evidentment, el davant per l'escena, perquè transcorri tot a... El davant per en Joan. El davant per en Joan. Ara en parlarem. Exactament, sí. Perquè, per exemple, el Joan serà en Pere, un dels... Vaja, el baríton major de l'òpera. El tenor. El tenor, vaja, en aquest cas. El Joan és baríton, per això, però aquí fa una mica de tenor, sí. O no? No, sóc tenor, però en altres llocs faig de baríton. A Metropolitan i et veig de baríton, però vaja. En Joan repeteix... Tot el repartiment de solistes repeteix respecte al de fa 2 anys? Sí, gairebé tots, Tenim una nova incorporació que ens fa molta il·lusió, que és en Joan García Gomà, que és noi de Sabadell, oi, si no vaig errat, que bé, està fent molta carrera, diguem-ne, lírica, i per tant és un fitxatge arreu del territori, sí. És un fitxatge molt interessant, que estem molt contents que estigui amb nosaltres, que s'hagi animat, i que el veurem fent el rol... Aquest personatge que Ferides es desdobla, el primer acte fa en Joan, que és l'amic d'en Pere, que marxen a la guerra junts. Aquella època són molt amics. Sí, i el segon acte fa, diguem-ne, l'antagonista, no? Que és el tinent nacional, el tinent Salazar, es diu. Sí. I la resta repeteixen. Correcte. Judit Muñoz també la veurem. Judit Muñoz la veurem, el paper de Núria, tenim la Marina Torra, que fa de Mariona,
en Lluís Vergés, que fa de Jaume, i la Ainhoa Aguilar, que fa de Glòria. Tot l'elenco és el mateix, sí, sí. I el cor potser també és un pèl més reduït, el cor, el poble, la gent que ha d'aparèixer per allà, deu ser un pèl més reduït que en la versió de fa 2 anys. Sí, correcte. En aquesta ocasió comptem amb el cor Noctes, cor de cambra, que és un cor de Barcelona, de gent jove, molt motivada, que canten molt bé, i que dirigeix la Maria Mauri, que de fet és una osonenca, exalumna de l'escola, de tot plegat, i molt contents de col·laborar amb ells, amb moltes ganes, i crec que portaran molta frescor i dinamisme. Sempre, però agraint molt al cor, a la Canigó i a l'Orfeo Biguetà, que són els que van estrenar Ferides fa 2 anys. Ja ens queda clar una mica com serà aquesta versió semi-escenificada, ho estem detallant, però suposo que els artistes aniran caracteritzats també, eh? És a dir, sí que segur. Sí, vull dir, és el mateix pensament i el mateix que hi havia per l'estrena de l'òpera continua sent el mateix, és a dir, aquesta reducció que hi ha hagut és simplement alguns moments que s'han com simplificat, però el contingut de l'òpera i la dramaturgia, diguem, és la mateixa, vull dir, no ha canviat res amb això. I escolta, pel que fa a moments que s'han simplificat, vol dir que l'òpera també es retalla un pèl, o pel que fa a llargada, si fa no fa... Pel que fa a reducció, diguem-ne, l'element de reducció clar, més menys, important... Menys instruments, exacte, menys veus... Això és el més habitual, la reducció és sobretot instrumental. Però sí que és cert que hi ha algun moment que hem retallat, el moment que vèiem que potser podia funcionar sense i volíem que fos això un producte fresc, àgil, tampoc volem que la gent estigui molta estona al teatre, al contrari, preferim que sigui una mica més curt i que la gent surti amb ganes de més. I també he pensat per qualsevol tipus de teatre. Exacte. Que es pogués adaptar a qualsevol lloc. De seguida en parlarem, perquè no aterrarà només a l'Atlàntida, aquesta nova versió de Ferides, sinó que això rodarà i girarà. Però abans, això què vol dir pel que fa durada? Que no supera les 2 hores, aquesta nova Ferida? Serà una miqueta més curt, serà un quart d'hora, 20 minuts, una mica més curt, aquesta vegada, sí. Molt bé, doncs va, ja estem situats una mica pel que fa tot, i ara sí, ens capbussem amb aquesta gira. Aquest diumenge, a partir de les 7 del vespre, sereu a l'Atlàntida, però és que aquesta versió semi-escenificada de Ferides rodarà, o la voluntat és que rodi per tot Catalunya. De moment ja hi ha un parell de dates que ja estan al sac i ben lligades, una a Barcelona i l'altra a Torelló, crec, eh? Correcte. Sí, sí, estem molt contents perquè, evidentment, la idea, no, de poder fer una reducció de Ferides era, com deia ara en Joan, que la cosa pogués voltar una mica, que fos extrapolable als teatres, doncs, que siguin possibles. I en aquest sentit sí que pel projecte és molt important anar a Barcelona, perquè sabem que en aquest país a vegades si no fas les coses a Barcelona sembla que no passin, no? Ei, i es va estrenar una òpera en català al segle XXI, una cosa pràcticament inaudita, i els mitjans d'àmbit nacional no va costar que se'n fessin ressò, sempre costa. Els diaris sí, però la tele sí que va costar més. En canvi, ara sí que veiem, doncs, que fent la funció a Barcelona de ressò en tenim, i això és molt important per el projecte. Això és un mal que tenim en aquest país. Sí, és veritat. Però bé, ens fa molta il·lusió poder ser el 8 de setembre al Casino de l'Aliança del Poble Nou, que és un teatre preciós, que porta una gent fantàstica amb qui, ens hem entès moltíssim, i ho anem a fer allà i estem molt motivats, realment. Això serà el 8 de setembre. I a la tardor tornarà a Osona, en aquest cas al Sirvianum de Torelló, eh? Sí, sí, sí. Això està molt bé perquè és el primer cop que Ferides serà possible gràcies al programa.cat, que és una cosa que ofereix la Generalitat i que els municipis d'arreu del país, doncs, entre propostes artístiques, poden allà agafar a veure què els interessa, no? I a nivell de peles, doncs, pot sortir prou a compte, i per tant, pel projecte, doncs, també és molt interessant que sigui possible fer una funció a través d'aquest encaix. I expliquem també que per fer possible que l'òpera rodi, hi ha en marxa, encara ara està actiu, un procés de micromecenatge a través de Verkami, que no sé en què consisteix i què ha de fer la gent que ens vegi, que s'hi vulgui apuntar. Ja. Encara queden escassos dies, però... Fins al 18. Queda poc ja per assolir l'objectiu, vull dir, encara es pot col·laborar a la campanya, i és bàsicament per poder tenir nosaltres el lubricant per poder funcionar aquesta producció, perquè pugui girar i continuar girant. Especialment és per Barcelona, aquest Verkami que fem. Estem molt contents i molt agraïts a la gent que hi ha col·laborat, perquè evidentment hem d'explicar, diguem-ne, que anem sense cap ajuda pública ara mateix, i per fer-ho possible a Barcelona, que, com dèiem, no, per nosaltres és una mica és un punt d'inflexió, doncs hem apostat per la campanya de Verkami, està funcionant moltíssim, i si la gent ens vol acabar de donar una última empenta,
que s'hi apunti. Ho pot fer a través de Verkami, és molt fàcil. I sempre hi ha recompenses. Hi ha recompensa. La principal deu ser una entrada, potser? Sí, hi ha la possibilitat de venir. És a dir, hi ha dos tipus de recompenses. Diguem-ne, una que comporta venir el dia de la funció, n'hi ha que no. Si vens el dia de la funció, et pots trobar, per exemple, poder fer una copa de cava amb en Joan Mas i companyia. Home, això després de la funció, explicar acudits. Home, això és bàsic, eh? Per això ho fem. Sí, llavors també es pot assistir a una xerrada col·loqui que farem alguns dies abans. Una explicació. Sí, exacte. I si no, en cas de no venir, si una recompensa que agafes és, diguem-ne, comporta invitació, pots, per exemple, adquirir la gravació de la funció d'aquest diumenge, a l'Atlàntida. S'enregistrarà? S'enregistrarà, sí. Bueno, hi ha diferents tipus de recompenses, així que la gent pot triar el que més li convingui, des dels 10 euros fins als 2.500. Home, 2.500 ja... Res, allò que no saps què fer-ne. Si algú no sap què fer-ne, doncs ja ho sap. Això és una opció. Abans parlaves d'una xerrada sobre ferides. Crec que aquest dijous, precisament, a la Biblioteca Pilarín Vallès, n'hi haurà una també de xerrada sobre ferides per anar esmolant les eines de cara a diumenge. Correcte. Això serà a les 7 del vespre, crec. Sí, home, i tant, molt content, perquè crec que sempre està molt bé, sobretot amb la música clàssica, que a vegades pot ser un gènere, i amb l'òpera, que pot ser un gènere que la gent diu, hòstia, és que jo no hi acabo d'entrar, o jo no ho entenc, o no sé què. Llavors, explicar-ho, fer-ho a més, sempre, per nosaltres és molt enriquidor, també, i animem a tothom qui vulgui a venir a preguntar, a xerrar del que vulguin sobre ferides. Home, és un luxe anar a una xerrada d'òpera amb l'autor, perquè normalment se'n fan, però clar, com que la majoria de compositors són a l'altre barri, doncs, home, no pots preguntar precisament coses a qui ha escrit la peça. I també per lo interessant que és el tema, que és un tema que ens ha tocat a molts, vull dir, ja sigui a través dels avis o els pares, el tema de la Guerra Civil, que ens ha afectat de ple. Clar, no n'hem parlat gaire, però Ferides està ambientada a la Guerra Civil, a un poble que una mica com la Gàlia, allò que hi ha pràcticament tot... hauria d'estar ubicat a algun lloc de Catalunya, no s'acaba d'especificar quin. No es diu, no es diu. Però bé, encara resisteix allò l'ocupació dels nacionales i després, en aquest marc, també passen coses, amors, desamors... Molts, ui, hi ha un merder. Algun mort, és que clar, l'òpera és inevitable, eh? Tots els cànons típics, tòpics de les òperes... Ho hem anat a buscar tot. I és tot, eh? Una mica també. Hi ha un mort, hi ha amor... Els triangles amorosos... És que és més complicat que un triangle i tot. L'altre ho explicava, és que no és un triangle. Un rombe. És un rombe no resolt per enlloc, és... És horrorós, és horrorós. I sí, és veritat que hi ha una part dramàtica molt important al segon acte, però també jo sempre dic que al final hi ha un happy end, al final s'acaba bé, s'acaba bé. S'acaba bé per algú. Per algun. Per algun. Per en Pere s'acaba bé. Bueno, sí, per en Pere s'acaba bé. En Pere està content. Sí, eh? Però no explicarem gaire els detalls de com acaba ni de com va. El que ha de fer la gent és, si encara no l'ha vista, doncs anar-la a veure aquest diumenge. També es pot veure, per cert, allà a la sala 4 de l'Atlàntida, que està allà penjada per allà, si la voleu veure en la versió de cap a peus, diguem-ne. I diumenge s'estrenarà aquesta versió semi-escenificada, recordem-ho de nou, a partir de les 7 del vespre. Ara que parlem d'agendes, què us sembla si fem un cop d'ull també a l'agenda del cap de setmana? Doncs va, ja sabeu que a la Tremolla sempre venim amb un parell d'agendes, una de musical i una de més escènica i teatral. Comencem fent un repàs a l'agenda musical per aquest proper cap de setmana. Després seguirem fent la petà amb el Joan i el Jofre. Agenda, bé. Doncs vinga, comencem el repàs a l'agenda musical del cap de setmana amb l'Alba Careta, aquesta trompetista del Bages, que serà aquest divendres a partir de les 8 del vespre a l'Espai ETC de Vic presentant el seu darrer disc, molt aconsellable, jazz, però també amb algun retoc de música tradicional catalana, val molt la pena. També divendres a les 8 del vespre al Casino de Borgonyà, allí a la Terrasseta, concert amb Canta Mañanas, un grup de versions en format duet, també interessant. Manzau seran els protagonistes de la nit de divendres a partir de les 11 a l'embarcador del Ter de Manlleu, on hi ha programació estable tots els divendres a la nit i també els diumenges al migdia. Més propostes encara per divendres. Aya and the Jumping Cats a les 11 de la nit a la plaça Major de Santa Eugènia de Berga, on aquest cap de setmana hi ha una nova edició de la Fira del Disc, tant divendres com dissabte. A Manlleu, dissabte, serà el torn del 37è Festival de Flamenc.
i qui vulgui treure-hi el cap ha d'anar al Teatre Municipal a partir de 6:45 del vespre. Més propostes, cant coral, per exemple, amb la coral Esplai, dissabte a les 8 del vespre al Teatre Eliseu de Roda de Ter. Més propostes encara per aquest cap de setmana. També dissabte, Six in Town, Dami Álvarez i Jack Box, un triple concert a partir d'un 8:45 del vespre a la plaça Major de Santa Eugènia, un triple concert que servirà per tancar la Fira del Disc de Santa Eugènia, que recordem-ho, celebra divendres i sobretot durant tot dissabte. També dissabte a les 10 del vespre davant la carpa de Roda de Ter, concert amb el grup de versions Cicuta. Això serà allà just davant de la carpa, i si plogués segurament cap a dins. Per tant, concert segur. Més propostes encara. Anem a diumenge. El CC Gianotti serà diumenge a partir de les 12 del migdia a l'embarcador del Ter de Manlleu. Ferides, de Jofre Verdolet, l'hem posat aquí als concerts de música, també podria anar als escènics, però vaja, a les 7 del vespre a l'Atlàntida de Vic, una cita també del tot imprescindible. I acabem amb Dan Peralbo i el Comboi, que seran diumenge a partir de les 7 del vespre a la plaça del Carbó de Vic, en el marc dels concerts que es fan ja de cara a l'estiu allà a tocar de la Jascava. Doncs el Dan Peralbo, que per cert fa poc ha tret un nou EP, amb la seva banda, amb el Comboi, seran a la plaça del Carbó de Vic. Déu-n'hi-do, hi ha força propostes, eh? Nota que s'acosta l'estiu, que tot a cuca viu... I que la comarca sempre dona fruits, això és molt maco. Sí. Home, i tant que sí, tant que sí. Va, hem repassat una mica l'agenda musical, fem un cop d'ullada a l'agenda escènica i teatral, sí? Les propostes i els cicles de teatre ja s'han pràcticament acabat, a la majoria de teatres usonencs, però encara hi ha alguna proposta que repassem ara mateix a l'agenda escènica. Anem-hi! Doncs vinga, l'agenda escènica del cap de setmana l'encetem amb l'Isístrata d'Aristòfanes. Aquesta proposta la du a terme el grup de teatre de la Gronsa del Molí, de Gurb, i es podrà veure dissabte a les 10 del vespre als jardins del Molí de l'Esperança, si plou, cap a dins del teatre. I una altra proposta, Déjà Vu, la tieta, amb la companyia NS Dansa, diumenge a partir de les 7 del vespre a la plaça Major d'Olost. I amb aquest parell de propostes acabem l'agenda escènica. Hi ha poques propostes de teatre i dansa, perquè ja el que dèiem, les programacions dels teatres ja estan a la recta final, encara en l'estiu, i bé, Ferides ja la podríem calçar aquí, però l'hem passat abans a la vessant musical, per tant ja ho tenim. Molt bé, dit això, ostres, ens ha quedat clar que Ferides aterra a l'Atlàntida de Vic aquest diumenge, que al setembre aterrarà a Barcelona, que de cara a la tardor anirà a Torelló, i on més hi ha previsió que aterri? Suposo que la voluntat és que encara... Sí, hi ha voluntat, i sí que després d'aquest impuls, no?, que suposen aquestes tres funcions, i sobretot confiem en això que comentàvem del programa.cat, això pugui tenir repercussió en altres llocs arreu del territori. Hi ha hagut alguna conversa, però allò que es diu encara no podem dir res, perquè vés a saber. Fins que sigui el sac ben lligat. Ah, exacte. No, sí. No, i més ara amb les tempestetes que fa ja és això, fins que el sac ben lligat, no, perquè es fot un ruixat, no, i t'ho fa, no, fot en l'aire. Ja ho anunciarem. Sobretot a les xarxes, que estem molt actius, allà la informació sempre... La voluntat és que rodi més, encara. Tant de bo, sí, sí, sí. Doncs va, tant de bo. I parlant de rodar, ara volem parlar d'altres projectes on esteu vinculats tots dos, perquè no viviu només d'òpera, sinó malament rai, o bé, però vaja, tal com està el panorama, i volem començar per en Joan, perquè Joan, fa unes setmanes, precisament tu ens vas venir a visitar la Tramoia ja fa un cert temps, amb Metropolitan, fa un any, que traieu un nou treball, etcètera, etcètera, i fa uns mesos us vau proclamar campions de l'estat espanyol de Barber Shop. Sí, sí. Home, això, primer de tot, felicitats. Sí. Home, no és la primera vegada que hi recolliu algun premi en aquest certamen. Sí, hem anat quedant com tercers, segons i això, però... Però aquest any, finalment, primers. Sí, sí. I va ser fort per nosaltres, perquè realment és allò, quan estàs treballant amb constància i perseverància, acabes tenint fruits. I els jutges ens van felicitar i ens van encoratjar, doncs, que ens penséssim fer carrera més internacional. I ara estem això, com, aviam, què és el que fem, perquè clar, també tenim projectes per aquí a Catalunya. Clar, és el que anava a dir, carrera internacional, però és que últimament teniu en dansa un parell de projectes molt i molt interessants, un d'ells amb corals infantils del Secretariat de Corals Infantils de Catalunya, que seu veus d'infants amb vosaltres, que segur, recordem, un quartet a capella de
que li foteu pel dret, eh? Què sí, feu sí. Amb, aquest, mira, amb aquesta vas, colla de cantaires de corals infantils? Va ser una proposta des del SIC de fer alguna cosa conjunt a nivell vocal, que la veu fos la protagonista, i així va ser, i que és d'un projecte que nosaltres tenim mig en marxa, que ja engegarem l'any que ve, d'un concert que es diu Barbarismes, que són cançons populars catalanes arranjades a l'estil barbershop. Llavors el que vam fer una mica de tot, és a dir, vam fer alguns clàssics del barbershop i també alguns clàssics catalans, arranjats per compositors i compositores catalans, i també adaptat, és a dir, que nosaltres estiguéssim acompanyant a tots els 270 nens que hi havia de corals del territori. Ja t'has dit, eh? És a dir, que hi havia el Coral Xicalla de Quibic, per exemple. Per exemple. Però... Per cert, això es va fer a Girona. A Girona, ja. A l'auditori, sí, sí. I tots vam sortir molt contents, perquè la veu, quan és protagonista d'un espectacle, surten coses molt boniques i afloren molts sentiments. I és una cosa que segurament potser repetirà. I nosaltres estàvem contentíssims perquè és un projecte que era nostre, en teoria, perquè encara no l'hem acabat de muntar, però l'any que ve estarà. Home, si ja s'ha posat a l'escenari tot, això ja està acabat, no? Però no vam fer totes les obres que farem. I bé, aviam com evoluciona, aviam com Bach tot. Aviam com Bach tot, això ens porta a parlar de Bach, perquè també ho... Vaja, teniu entre mans això, un muntatge, que casa Bach i... El vam estrenar just la setmana passada, el diumenge va ser? Diumenge, dissabte, però no sé, el cap de setmana. Dins el festival... Deixa'm dir que l'època de Bach, de barbershops, bé, res. Per tant, com casa tot plegat? Potser barbershop no, però sí que es cantaven cants gregorians. Ah, no, es cantava de tot. Llavors, l'estil barbershop s'ha acabat dient barbershop perquè es feien les barberies, però engloba moltes textures i moltes... diferents coses de l'estil musical, i és un espectacle que vam estrenar dins del Festival d'Espurnes Barroques i era com una mena d'experiment, perquè fèiem cançons pop, rock, hard rock modernes, actuals, però que estaven inspirades en o harmonies o melodies del barroc i el renaixement. Bufa. És a dir, va ser un treball de recerca extensiu i d'acotar-lo també una mica, perquè són quatre cantants, és a dir, havíem d'imitar guitarres, havíem d'imitar bateries... Clar, perquè en aquest cas sí que no fèieu ni trampes, ni cartrons, ni nambases, és a dir, manteniu l'essència i a dalt l'escenari només sonen veus, A capella, sí, sí. Sí que algun moment fèiem servir un micròfon per fer beatbox, perquè així se sentia millor, però era la fusió d'aquest estil de la textura barbershop i també introduint coses per contextualitzar les obres aquestes modernes amb corals de Bach, amb obres del Renaixement i altres. Però, vull dir, és una cosa realment especial. Bueno, era i serà, perquè això seguirà, rodarà també. Sí, sí. Hem entrat dins del Cercle de Joventuts Musicals de Catalunya i d'on ja tenim dos concerts confirmats a Tarragona i a Valls, però amb projectes de més. Va, sí, sí. Volem saber més coses encara d'en Joan Mas, perquè també formes part del cor d'Obeses. Ah. Fa unes setmanes, després de molts mesos sense veure Obeses enlloc, vau fer un concert, crec que era a Argentona, Obeses i el cor d'Obeses, a més, i no sé si això de cara a l'estiu o a la tardor tindrà continuïtat o no. Com de moment no, però sí que sempre s'ha posat a disposició el cor d'Obeses, perquè almenys per mi parlo, que per mi és una festassa en els concerts d'Obeses sobrecantant, i també amb els components aquests, que som 12 cantants professionals i semiprofessionals, vull dir, el concert puja molt de nivell i amb Obeses sempre ens hem entès molt, i qualsevol cosa que surti nosaltres estem a disposició. Tant, un dia o altre tornarà. Doncs, exacte. Molt bé, va, deixem d'atracar en Joan, atraquem ara en Jofre, perquè també, escolta, tens molts fronts oberts, i sabem que properament, una vegada també ens vas venir a visitar parlant de la Camerata de Música Catalana, precisament quan es va estrenar aquí a Vic també, i això segueix viu i actiu, i ara teniu un nou projecte entre mans. Sempre acostumeu a fer casaments entre alguna patum internacional i una patum catalana, i sovint desconeguda. I ara hi torneu, amb una proposta que ha d'enllaçar, crec que és Borjak. Sí, exacte. Brutons i Borjak, sí. Correcte. Sí, sí, la gràcia d'aquesta producció de la Camerata és que per primer cop fem un compositor viu, que és Brutons, que per cert va ser el meu mestre de direcció d'orquestra i per tant amb qui tinc una certa pressa personal. No? Per tant li vas dir, ei, que t'atraquem. Home, mestre, què et sembla això? De seguida li va agradar molt la idea i no, molt bé, molt content i molt agraït a ell també que s'hi hagi posat tan bé.
La Camerata vol ser això, vol ser una, honestament i modestament, vol ser una eina de país, diguem-ne, també, doncs, per donar a conèixer la nostra música, diguem-ne, clàssica de catalana, no? Tant dels compositors del segle passat, de l'anterior, com també dels actuals, perquè hi ha molta gent, doncs, que escriu. El mateix Brodons és un compositor reconegut, director d'orquestra, vaja, amb carrera internacional, està a Vancouver cada 2x3, però clar, hi ha molta producció d'obres que es fan i que queden en un calaix, no? Llavors, nosaltres som per aquí, doncs, perquè no queden al calaix, per tocar-les, i ens ho passarem molt bé. Té una obra, de fet, és molt bona, es diu Crònica d'un incendi, que és l'incendi aquest que va haver-hi al Bages i al Berguedà, el 94. Doncs, Déu-n'hi-do. I és, bueno, és això, no? És com l'explicació de l'incendi des de que hi ha les primeres espurnes fins a la calma post-incendi, diguem-ne. S'acaba amb el foc apagat, Sí, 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 musicalment. I a més, clar, està molt bé perquè agafa temes de la Patum, de Berga, i està, és una obra molt divertida, és, bueno, molt brutoniana. I llavors una altra que es diu Perfil Gaudí, doncs, que també això, que pretén és imitar textures, colors, saps? Aquest modernisme. Gaudinià, sí. I molt contents i molt motivats amb aquesta producció, que es veurà el dia 17 i el 18. Ah, no ho han dit, eh? On es veurà? El 17 anem a Badalona i el 18 a Olesa de Montserrat. Fantàstic. Per Osona, de moment, no està previst que aterri. De moment no, de moment no. Sí que he de dir que assajarem aquí, però a la Triadú. Aquí vull enviar un agraïment fantàstic perquè, escolta'm, des que ha deixat de ser biblioteca i és centre cívic, veig que hi ha molta vida al centre cívic i que la gent que ho porta, ostres, molt bé, molt, molt amables, i vaja, que tots són facilitats i això s'agraeix molt sempre. Vaja, que l'assaig serà a l'antiga biblioteca Triadú. Sí. I pararem l'orella algun dia per allà. Va. Quan seran aquests assajos? Va. La setmana que ve, post ferides, ens posem amb la Camerata a tope, sí. Molt bé, ja havíeu ressuscitat també Juli Garreta, recordo. Sí, home, i tant. I hi ha alguna altra proposta al calaix? Tundrà, també hem fet. Sí, de cara a l'any que ve estem preparant un projecte molt, molt xulo amb el pianista Carles Marigó, que és un pianista excel·lent, dels millors del país, sens dubte, que a més té molta facilitat també per la improvisació i també compon. I estem movent un concert, que encara no puc dir on s'estrenarà, però que si s'acaba de tancar serà una cosa realment potent. I molt contents de treballar amb ell, això, col·laborar sempre amb músics catalans en actiu, per nosaltres també és fantàstic i és la raó de ser d'aquest nostre projecte, una mica. Doncs va, hem començat parlant de ferides, hem acabat parlant de la Camerata de Música Catalana i també de la Metropolitana. Joan, Jofre, moltes gràcies per haver passat avui per la Tremolla. A vosaltres. Molta sort diumenge i que vinguin moltes ferides més. Vinga. I gent que ens veieu des de casa, nosaltres tornarem la setmana que ve i ho farem parlant de No tot és fama, un musical creat pels alumnes de quart d'ESO del Castell del Quer de Prats de Lluçanès, que es veu que hi ha una llarga tradició ja a Prats de musicals, cada any en fan algun, però atenció perquè aquest el portaran, a part de Prats, on ja l'han estrenat, a l'Atlàntida de Vic, fins i tot. D'això en parlarem amb ells la setmana que ve aquí, a la Tremolla. Fins llavors, salut i que vagi molt bé. Va, adeu!